vents en mos desig complir. Faen camins dubtosos per la mar. Mestre, ponem contra d'ells, veig el mar. Xaloc llevant, los veuen subvenir, a llurs amics, lo grec i lo millor. Fent humils precs al ventre muntanal. En som bufar la sia. Fugint al mar on són nodrits i fets, per gran remei en terra eixirà. Amor, sens vos estar, a joc de daus vos acomparé. La poesia passa al corets. Veles Events, que és la cançó que acabem d'escoltar ara, és un poema d'Ausias Marc, poeta i cavaller valencià medieval, que relata la història d'un viatge des d'Itàlia a València a la recerca de l'estimada. L'autor l'estima, però no sap si el seu amor és correspost. En el trajecte corre grans perills i demana ajut als vents per arribar a terra. El Dia Mundial de la Poesia és una celebració que es realitza cada 21 de març anualment des de l'any 1999, quan la Conferència General de la UNESCO el va proclamar. Arreu han sorgit iniciatives de caràcter divers per festejar-lo. Des de l'any 2007, la Institució de les Lletres Catalanes promociona aquesta celebració a les terres de parla catalana amb l'organització de diferents accions amb l'objectiu de difondre el fet poètic, des de lectures de poemes a diferents poblacions fins a l'edició d'un opuscle commemoratiu que conté un poema creat especialment per a l'ocasió, original en llengua catalana i traduït a diverses llengües. Bueno, pues el record que tenim tan immillorable de l'any passat lo voldríem perllongar any rere any. Moltes gràcies a tots els que heu volgut participar i en especial als xiquets i xiquetes de l'escola. El grup de lectura a la trobada d'aquest mes el dedicarem a compartir poesia, a intentar entendre-la i interpretar-la. Tots hem de ficar un gra de sorra per fer un món millor. Diguem-no a la guerra i si a la lectura i a la poesia. A continuació llegirem els poemes. És un poema que vaig escriure quan tenia 17 o 18 anys aquí del poble i sempre he estat així voltant molt per fora, però sempre el porto una mica al cor i, bueno, diu una mica així. Com tabor del color verd, el juliol taca vermella. Tens bon llover despert, sentinella de la Vila Vella. En el peu de terra ferma passa el riu que seré t'observa. És la teva bondat terme el que veu i no conserva. A l'endinsar-me en el teu cor, el campanar coronat de cigonya. El seu repic no té vergonya, crida al cel on la veu mor. I al pas d'unes grans veus, certs, garbí, vent de ponent, veus en Salvador imponent, al passar vora els teus pèls. I aquest rugit furient deixa el cel, però del seu vel, escrit nom de bateig, i el teu nom a Sal Corells. Com a mi us venim a recitar el poema de Marc Benegas, Vecina Depredador. La vecina de mi abuela es un gran depredador, dinosaurio con tacones que grita sin ton ni son. Parece que la señora hoy me quiere merendar. Voy a afilarme las uñas por si tengo que atacar. Ella prepara la presa, que en este caso soy yo, criticando si voy sucio o diciendo que mayor. En el rellano del acecho, se abalanza sobre mí, se lanza a besuquearme y pellizcándome sin fin. El peligro está en el aire, socorro grito por dentro, como una boa constrictor me estruja sin miramiento. Menos mal llega mi abuela y fuertemente me agarra, de la fiera me libera soltándome de sus garras. Ahora ya podemos irnos, pero esto no termina así. Su apetito es insaciable, yo no vuelvo por aquí. I la Jana ens anem a presentar un poema del Dia Mundial de la Poesia del 2022. Es titula
Si puc, de Gabriel Ferrarre. Alguna cosa ha entrat dins d'algun vers que sé que podré escriure. I no sé quan, ni com, ni què, se vindrà a dir. Si puc, te'l duré cap a tu, que digui els teus cabells o l'escata de sol, que tibri en aquesta onda, però potser no sempre tindré del tot present el que ara veig en tu. He sentit el so fort d'una cosa que em cau dins d'un pou. Quan suri, he de saber conèixer que ve d'aquest moment. Poemets no gaire llarg, però us faré una petita introducció de cada poema perquè sapigueu del poema que he de llegir. Un poema que llegiré és de William Ernest Henley. Aquest va ser un poeta anglès, dramaturg, crític literari, editor d'una revista d'art. Va néixer al 1849 i va morir al 1903. Quan tenia 12 anys va agafar la tuberculosi i als 26 anys, degut a això, li van tenir que apuntar una cama i va estar tot un any a l'hospital. Mentre estava en aquests moments tan tristos, va escriure un poema, Invictus. Aquest poema, que significa la paraula, significa mai vençut, sempre victoriós. És un cant a la llibertat, perquè som lliures de deixar-nos vèncer o de superar els moments més difícils de la nostra existència. També és un cant a la fortalesa espiritual i a la resistència humana. Aquest poema també el va tenir Víctor Mandela quan va estar empresonat durant 27 anys i de tant en tant anava a llegir-lo perquè li donava, era de guia, li servia de guia i de consol. El títol d'aquest poema va servir també de títol a una pel·lícula, Invictus, que la va dirigir Clint Eastwood i va ser estrenada el 2009. Aquesta pel·lícula ens conta el que va passar abans i durant la Copa Mundial de Rugby celebrada el 1995. I el paper que va jugar Nelson Mandela en tot això de la caiguda de l'apartheid, tot el que va poder fer ell per això. Bueno, llegisco el poema, diu així, Invictus. Más allá de la noche que me envuelve, negra como un pozo insondable, doy gracias al Dios que fuere por mi alma inconquistable. Caído en las garras de las circunstancias, no he gemido ni llorado ante las puñaladas del azar, si bien he sangrado, jamás he postrado. Más allá de este lugar de ira y llantos, acecha la oscuridad con su horror. No obstante, la amenaza de los años me halla y me hallará sin temor. Ya no importa cuán recto haya sido el camino, ni cuántos castigos lleve a la espalda. Soy el amo de mi destino, soy el capitán de mi alma. I el grellós, perquè no se us hauria d'oblidar que Massalcorets també és cultura. La poesia normalment s'utilitza per cantar l'amor, a la vida, al pas del temps, a sentiments molt elevats, però també és un instrument molt poderós per sacsejar consciències i per dir lemes molt elementals, com no la guerra i no els autoritaris i els dictadors. I jo us llegiré dues poesies d'una autora catalana, de la Joana Raspall, d'un altre poeta català, de Miquel Martí Pol, que venen a ser això, un instrument molt poderós per sacsejar la nostra consciència i recordar-nos que més enllà d'un conflicte bèl·lic ara doncs molt mediàtic, al món hi ha 60 guerres actives en centenars de milers de persones mortes. El poema de Joana Raspall es diu Podries, diu així. Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre. Un altre país fora casa teva i diries sí, en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona potser, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosca espardenya, o aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres. Perdoneu. Digueu. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons aixuts de pa negre. Podries, podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser la teva. Ja faig un minut de curtet perquè... Pues perquè no em trobava, per trobar amb ell.
el que he buscat és un que, per cert, se refereix bastant al món que estem vivint ara. És un món que, si poguéssim tots, ho faríem. Que pugueu escriure en un llapis i pugueu borrar tot el dolent que ens està venint. Però això no pot ser, i hem de viure la realitat de les coses. Però ara, per això, aquest poema es diu Si el món fos. Si el món fos escrit amb llapis, podries borrar la lletra que vol ferir. Podries borrar mentides que no cal dir. N'esborraria l'enveja que porta mals. N'esborraria grandeses de mèrit fals. Però és escrit amb tinta de mal color, el color brut de la guerra i del dolor. Qui voldrà escriure un món més just i net? Potser que tu i jo ho provéssim, ben valents, lletra a lletra, des del nostre raconet, de la Joana Rafa. Flors de primavera. Radiant és la primavera, les flors ja són aquí. Passejant-me per l'horta, ara és un jardí. Pintades de color rosa, de blanques també n'hi ha. Coberta com una escorça, les flors del meu Segrià. Les fulles cauran a terra, el vent se les endurà. Les fulles de l'esperança i el fruit madurarà. Una altra primavera, ja tornen a florir. Hola, bon dia. Bueno, jo us llegiré un poema que vaig descobrir quan jo vaig estar vivint a fora la primera vegada, el 2014. Jo sóc una persona que considero que no m'he identificat mai amb cap d'aquestes dues banderes. I, bueno, llegint a Benedetti, vaig trobar aquest poema que me va identificar molt amb ell i ara pues, us el llegiré abans. Es titula Noción de Patria. És l'últim de tots que tinc una patria. Cuando resido en este país que no sueña, cuando vivo en esta ciudad sin párpados, donde sin embargo mi mujer me entiende, y ha quedado mi infancia y envejecen mis padres, y llamo a mis amigos de vereda a vereda, y puedo ver los árboles desde mi ventana, olvidados y cortas a las 3 de la tarde, el viejo detonador de la esperanza. Cuando vivo en esta ciudad sin lágrimas, que se ha vuelto egoísta, todavía arma generosa. Sudé en Dakar con solidaridad. I no me sirve. Jo ho tinc escrit en pergamino, com a Juan Cristóbal Colón. La esperança tan dulce, tan pulida, tan triste, la promesa tan leve, no me sirve. No me sirve tan mansa la esperança. La ràbia tan sumisa, tan dèbil, tan humilde, el furor tan prudente, no me sirve. No me sirve tan sàvia, tanta ràbia. El grito tan exacto, si el tiempo lo permite, alarido con pulcro, no me sirve. No me sirve tan bueno, tanto trueno. El coraje tan dócil, la bravura tan chirle, la intrepidez tan lenta, no me sirve. No me sirve tan fría, la osadía. Sí me sirve la vida, que es vida hasta morirse. El corazón alerta, sí me sirve. Me sirve cuando avanza la confianza. Me sirve tu mirada, que es generosa y firme. Y tu silencio franco sí me sirve. Me sirve la medida de tu vida. Me sirve tu futuro, que es un presente libre. Y tu lucha de siempre sí me sirve. Me sirve tu batalla sin medalla. Me sirve la modestia de tu orgullo posible. Y tu mano segura sí me sirve. Me sirve tu sendero, compañero. Ellos tienen razón. Esa felicidad, al menos con mayúscula, no existe. Ah, pero si existiera con minúscula, sería semejante a nuestra breve presoledad. Después de la alegría, viene la soledad. Después de la plenitud, viene la soledad. Ya sé que es una pobre deformación, pero lo cierto es que en ese durable minuto, uno se siente solo en el mundo, sin asideros, sin pretextos, sin abrazos, sin rencores, sin las cosas que unen o separan. Y en esa sola manera de estar solo, ni siquiera uno mismo se apiada de uno mismo. Los datos objetivos son como sigue. Hay 10 centímetros de silencio entre tus manos y mis manos. Una frontera de palabras no dichas. A poc a poc, la vida. A poc i amb molta confiança. No pas pels vells topants ni per dreceres grandiloquents,
sinó pel discretíssim camí del fer i desfer de cada dia. Reconduïm-la amb dubtes i projectes, i amb turpituds, anhels i defallances, humanament, entre brogit i angoixes, pel gorg dels anys que ens correspon de viure. En solitud, però no solitaris, reconduïm la vida amb la certesa que cap esforç no cau en terra eixorca. Dia vindrà que algú veurà mans plenes l'aigua de llum que brolli de les pedres d'aquest temps nou que ara esculpim nosaltres. Molt bé.